gent tan collons està? Avui se n'han anat tots superràpid. El Silvio y la Yoli, que tenien pressa, i el José, ni idea. És que últimament està com molt apagat, no sé què li passa. I si li montem alguna cosa? Genial, fes-te a casa. Anem a veure. Tu vols portar el menjar, jo la beguda i Yoli el picoteo. I Silvio pot portar el globus. Perfecte, inscriu et dic. Vale, pues ja em dius com quedes. Adeu. Que bo. La veritat és que sí, ja pagant, Sempre així i ja sempre així. Mira que ha vingut! Ja era hora, Sí. Has portat el globus? Oh, no, se me olvidó. I ara què fem? Pásame ese. Buah, este es el que me gusta a mí, mirá, con la tetita. Mira qué linda tetita. Ja està així, amagueu-vos. Vés-te'n al quart. Ara vaig jo. No pot ser, si havia guardat un per a després. No serveix.